El propietari d'aquest supermercat de barri ha rebut una factura de més de 3.000 euros pels darrers dos mesos de consum, un 25% més que l'any passat. Durant l'estiu, el consum elèctric es dispara. La mayoría de las cosas que tenemos son eléctricas, congeladores fuera, congeladores dentro, hornos, todo es eléctrico. Y las luces quedan encendidas tanto de día como de noche. Tenemos una parte de las luces y las neveras encendidas. Entonces todo este gasto, a diferencia del año pasado, hemos pagado unos 700 euros más. Per no haver de pujar els preus, diu, ha hagut d'acomiadar un treballador. Els forns de les Balears han patit un augment del 40% de la factura energètica, tant de llum com de gas, segons l'Associació de Forners. En aquesta pastisseria, la darrera factura de la llum s'ha duplicat i això s'afegeix l'increment de preus de la farina, l'oli o el saïm. La gent que no es subministra nostres, els nostres proveïdors, tindran un augment dels seus costos de producció que repercutiran en els preus, per exemple, que jo puc comprar ara, i això farà pues, que tot sigui una escala i haguem de repercutir també amb una alçada dels preus aquest cost de l'augment de l'electricitat i del gas. Altres grans consumidors elèctrics, com les bugaderies, també preveuen un increment dels costos. El preu puja en un moment de gran demanda a les Balears. A l'agost ha estat un 11% superior a l'any passat, segons dades de Red Eléctrica.